Els primers signes de l'empitjorament del temps ja són aquí. Des de les 11 del matí, la costa mallorquina es troba en alerta taronja per fenòmens adversos que es podrien produir a les properes hores. La Direcció General d'Emergències adverteix que s'espera forta maror i recomana protegir els habitatges propers a la mà, evitar passejar per passeigs marítims i penya-segats i, sobretot, no practicar cap tipus d'esport nàutic.